توب غان la batoriba molt bé, tots mans amunt amb les mans tothom tothom mans amunt hi ha gent que no té mans però allà vinga senyores avall les mans amunt avall, amunt, avall amunt, avall i atenció seguint-nos el ritme de música dando palmas, a ver, a ver. Vaya birria. A ver, a ver, a ver, a ver.